En aquest vídeo veurem com descarregar-nos el quadern Cubic, la versió 4.0, que està pensada per aquells cursos que segueixen el nou currículum, per tant, cursos senars, tant de primària com de batxillerat com de l'ESO. I com configurar-lo inicialment. Per fer-ho el que hem de fer és anar a la web del quadern, qb.tecnocentes.org, aquesta és l'adreça, i un cop estem aquí ens anem a l'apartat de plantilles. I simplement hem de triar la plantilla que ens interessa. Com dèiem, en aquest cas el que volem fer és la plantilla Cubic Senars 4.0. Fem una còpia, ja ens diu que ens farà una còpia, ens diu que es farà còpia també de l'escrit que porta aquesta plantilla i ja la tenim a punt per començar-la a utilitzar. Li podem canviar el nom, per defecte ha posat còpia de Cubic, el lloc seria canviar-li el nom, lògicament, i anem a configurar-la inicialment. Un cop tenim això, hem de configurar-la inicialment. Per configurar-la hem d'anar a l'apartat de dades del curs. Està aquí a la dreta, dades del curs, o per les pestanyes, és l'última de totes, per tant és més fàcil anar per aquí per dades del curs. Què hem de fer primer de tot? El primer de tot, evidentment, hem de revisar les dates. Està pensat perquè puguis personalitzar les teves dates. Aquí diu que l'últim dia del curs és el 20 de juny del 23, si no és així s'ha de canviar. El primer trimestre quan comença, el 7 de setembre, o el 14, o el 15, o l'11, o el 5, depèn de si és primària, secundària, cicles. El segon trimestre, el tercer trimestre i els dies festius, que evidentment aquí caldrà afegir els locals de cada població. No cal que estiguin en ordre, per tant podem afegir aquí al final els que ens falti i ja està. La segona cosa que hem de fer és configurar els dies de classe i les hores que fem en aquells dies. Això s'ha de fer en aquesta part central. Fixeu-vos que per defecte està posat en aquest cas que es fa classe cada dia. 1, 2, 3, 4, 5, que vol dir que faria classe dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres. I està indicat que cada dia es fa una sola classe. De fet, exactament aquest paràmetre el que et demana és quantes vegades passaràs llista en aquell dia. Pots tenir 3 classes, però si només passes un cop al dia, no et posaràs un. Quantes vegades passaràs classe d'aquella matèria. Anem a suposar que no fos cada dia, sinó que només tinguéssim classe, per exemple, dilluns, dimecres i divendres. Doncs el que hauríem de fer és eliminar els dos últims, evidentment no tindríem, i posar aquí 1, 3 i 5. L'1 és dilluns, el 3 és dimecres i el 5 és divendres. Per tant, 1, 3 i 5. Són els dies que posaríem. I si realment passem un sol cop llista cada dia, doncs 1, 1, 1. Si en algun dia poséssim 2 cops llista, doncs posaríem 2. La tercera cosa que hem de fer és triar quina etapa educativa. Fixeu-vos, està aquí a la dreta. Si és de secundària, per exemple, doncs marcaríem secundària i importaríem totes les competències bàsiques que marca, específiques, totes les competències específiques que marca el nou currículum. Li donem a importar. És un script, em demanarà el primer cop permisos per poder fer servir l'escript, li direm que sí, que faci servir l'escript, i ara sí, importar. Ja no ens demanarà mai més permisos, només ho demana el primer cop que utilitzes un script, i ja l'ha finalitzat. Això el que ha fet és que l'apartat de competències específiques ens les ha omplert, fixeu-vos que està tot ple, ens les ha omplert amb totes les matèries i totes les competències de l'ESO en aquest cas. Si haguéssim fet primària, batxillerat. Què més hem de fer per acabar de configurar-ho? Ens hem d'anar a matèries. Aquí, fixeu-vos, surten totes les matèries, en aquest cas de l'ESO. Hi ha 25 matèries possibles. I hem d'emmarcar quina és la matèria o matèries d'aquest quadern. Per exemple, suposem que fos un quadern de física i química, doncs jo marcaria aquí física i química. Si amb aquest quadern resulta que estem treballant per àmbits i hi ha 2 o 3 matèries, doncs marcaríem aquí les 2 o 3 matèries. Per acabar, ja tindríem la configuració inicial, evidentment ens faltaria posar alumnes. Ens aniríem al principi de tot a la pestanya assistència, o des del menú podíem triar, si estem al menú podíem triar assistència, i aquí hauríem de posar la llista dels nostres alumnes. Doncs alumne 1, amb el seu alumne 2, alumne 2, alumne 3, tota la llista la posaríem aquí. I aquí, al costat, a la columna C, posaríem el seu correu electrònic. Escola.cat, alumne 2, arroba, i la seva adreça electrònica. Si en té, evidentment, si tens adreça ens permetrà enviar-los notes i enviar-los coses. Si no tenim, doncs evidentment ho deixem en blanc i ja està. Fins aquí la configuració inicial. Ja tenim el quadern per començar-lo a fer servir tranquil·lament quan toqui.